Tenen aquestes imatges gravades a foc. La nit del 9 d'octubre, moltes famílies del Llevant de Mallorca ho perderen tot. Avui la fotografia és ben diferent. Rescatats i rescatadors s'han retrobat en un acte emotiu per donar-se les gràcies. No sé com haver de dir, no tenim paraules per agrair-los tot el que fèiem per nosaltres. Sí, i en els que ens ajudaren també a sortir del cotxe, també. A Javier, Noelia i la petita Coral, la torrentada els sorprengué a casa seva. La intervenció dels equips de rescat va ser clau per sortir-ne il·lesos. Després d'un mes i mig, s'han tornat a trobar amb la gent de la Guàrdia Civil que els ajudà aquella nit. Cogieron, se llevaron a la niña, cogieron a la mujer que estaba sin zapatos ni nada. Yo conseguí coger unos zapatos para poder pasar. Mi compañero Juan Carlos cogió al bebé, yo eché en hombros a Noelia. Se me han saltado un par de lágrimas. No quería, pero es muy difícil. Muy emocionante y sobre todo cuando veo la cara de la niña, que la tengo en la imagen de salir y ser súper, no sé, muy tranquila. Son historias en final feliz de una catástrofe que cap d'ells no oblidarà mai.